trobem allò del podcast per parlar de cinema. Avui tindrem una segona sessió de pel·lícules de merda amb la Isa. Hola. Hola, què tal? Que estarà mà a mà amb la Marta. Hola, Marta. Hola, bones. Les dues són expertes en el tema, així que és el moment d'agafar el paper i el boli i apuntar les recomanacions. Hola, Marc, tens el paper ja? Aquí mateix. Preparat. Molt bé. Jo també tinc el paper. Abans, però, tenim un tema pendent, vam fer una promesa. Al programa passat vam parlar d'una terrible maledicció. Si a partir d'avui només pots veure pel·lícules dirigides per un sol director, quin seria? Vam demanar la vostra ajuda i vam tenir respostes. Jo vaig flipar bastant de que la gent contestés i hi ha respostes molt xules. Ens en dius alguna, Marc? Doncs mira, aquí tenim, per exemple, en Pau, que ens diu que en Blake Edwards, perquè ell no vol plorar, i que si vol plorar té els Days of Wine and Roses. I aquí pot plorar, a més, durant una setmana seguida, sense problema. Moltes panteres roses, veurà, això sí, les que vulgui. Ei, però està guai, això. Jo tinc, per exemple, el Manel. El Manel al principi es va emprenyar una miqueta, com ens vam emprenyar nosaltres quan ens van fer la premaledicció, i va dir que no en feu escollir entre el Howard Hawks, l'Ernest Lubitsch, el Hitchcock o el Clint Eastwood. No volia triar, al final el vam convèncer, només en pot quedar un. I què? La seva tria és l'Eastwood. Home, molt bé. Déu-n'hi-do, sí. Un dels grandes. Aquí està, té uns quants pel·lículots. Sí. Bueno, i encara algun més que està fent ara mateix, no? Encara que sigui ja... Per quina edat té? 92, 93? Por ahí va la cosa, aquest home morirà fent una pel·li, segur. Sí, fa poc vaig veure una foto seva que corre per Twitter i que, ostres, ara sí que ja se li nota la vieja... Ja comença a ser gran, no? Sí. Fins ara era allò que deies, és gran però té un algo, ara ja... Bueno, gran. Marc? Tenim per aquí també la Mercè, que ha triat a l'Spielberg. Jo crec que és la tria que guanyes, no? Amb això ja guanyes la partida, sí. Perquè és que l'Spielberg és realment... Segurament tots hi vam pensar, no? En algun moment, perquè és que té tots els gèneres, gairebé totes les pel·lícules són boníssimes, té joies, té els Indiana Jones, els ETs brius, sento molt també els té, i té coses genials, és una passada. I una filmografia extensa, encara està en actiu i segueix fent coses. Evidentment, no t'avorriries mai. No té pel·lis dolentes, l'Spielberg. Home, totes són pel·lis de 6 cap amunt, segur. Intel·ligència artificial... Els últims anys costen una mica algunes, però encara treu coses interessants. Sí. Intel·ligència artificial diria que sí que és de l'Spielberg, no? Sí, em sembla que sí. Jo la suspenc, però hi ha gent que li agrada. A veure, un mal dia el té tothom. Era el seu primer dia a l'oficina. Jo aquí soc timbrí. I la Clara Vergés? La Clara Vergés és valenta, ha triat el Tim Burton. És arriscada. Sí. Li agrada el Tim Burton per la seva originalitat, la foscor, el retrat de coses des de visions diferents, la seva estètica. Una tria curiosa. Diu que en segona opció el Ken Loach, però ho sento, Clara, no hi ha segona opció. És el Tim Burton. No, la tria és Tim Burton. Clar, tries directors així com molt de gènere, sempre acabes mirant una mica la mateixa pel·lícula, però és veritat que el Tim Burton, amb el seu univers tan particular i aquest tema visual tan potent, enganxant molt. A mi m'agrada, Tim Burton, en pel·lis que m'agraden molt. Els Batmans de Tim Burton m'agraden també. Et passes una mica la resta de la vida vivint com una mena d'entre somni i malson, no? Sí. Bueno, és la fantasia pura una mica, no? Al final és el que dèiem, que sempre és el mateix director i tris te n'acabes cansant una mica. Jo segueixo defensant que quan menys pel·lícules... Que el macramé és el millor, no? El macramé a tope, sí. Jo amb Sleepy Hollow he de confessar que és un petit plaer culpable. A mi Sleepy Hollow, per exemple, m'agrada moltíssim. Sí, i no la podràs tornar a veure mai més. Bueno, pots anar al teatre quan facin el musical. No, vam quedar que aquestes trampes no, de guió no podíem fer aquestes coses. La Lola, la cercant cada dia, diu que deixa a la bruixa que tria ella, perquè diu que, clar, que depèn del dia que tinguis, fas una tria o fas una altra, i que no s'atreveix a triar. Que ara mateix li agrada molt l'Helena Martín Jimeno,
però ha fet tot just un parell de pel·lícules, així que és una miqueta arriscat. Derek Sang, del cinema asiàtic, Hitchcock, Woody Allen, però que li dirà als 4 La Bruixa i li dirà tria tu la que tu vulguis, que no sé triar. I em sembla també una bona... Com? De La Bruixa. És una bona opció també, ojo, Sí, passes la responsabilitat a un altre... Bon dia, tu. Si li dones una preselecció, em sembla guai, perquè si no li dones preselecció... A mi em toca l'Snyder. No n'hi ha preselecció, em toca l'Snyder, o sigui, ho tinc claríssim. Això seria xungo, Perdó. No, millor la preselecció. Tu en tens alguna més, Marc, per aquí? Tenim aquí en Bandy, que ha triat en David Lynch. O no? Quina putada viure tota la vida només veient pel·lícules del David Lynch. Bandit, ho sento. És la putada que et passa quan t'equivoques a l'hora de demanar el director. Quan vols fer una brometa, li fas una brometa a la bruixa. I la bruixa diu, no, I la bruixa... de brometa res. No coneix el sentit de la ironia. I el Mel Brooks desapareix i llestos. Ai, pobre Bandit. No podrà veure més pel·lícules del Mel Brooks. Ho sento. T'estimo, però et fots. Haver triat millor. Després tenim a l'Olga. Ojo l'Olga, perquè ens ha fet una masterclass de per què tria el Hitchcock. Diu, la primera raó, perquè ho heu demanat vosaltres, males persones. Això ho trasllado al Jaume, que és el que la va liar tota. Diu, perquè em va fer moltes, estaré distreta. Crec que és l'únic director de qui ho he vist tot, el que queda, el que s'ha trobat. Va del cinema mut al sonor, del blanc i negre al color, de l'etapa anglesa a l'americana, sempre innovant i sempre provant coses noves. Era el puto amo del suspens, tenia molt bon sentit de l'humor, era mític, gran, icònic i, ojo, aquella màxima de no m'ho expliquis, ensenya-m'ho. I enllaçant amb això, en el fons mai va deixar de fer cinema mut. Hi ha moltíssimes escenes on no hi ha text en totes les seves pel·lícules. Era un geni. Moltes gràcies, Olga. És una gran tria i molt ben exposada. Sí. Molt ben exposada, la tria molt bona. Em sembla que se'ns va acudir a més d'un, el Hitchcock. Sí. La veritat és que és un dels pesos superpesants del cinema i jo una de les meves pel·lis preferides és d'en Hitchcock. Quina és? La ventana indiscreta. Primer va Alien, que aquí la Issa suposo que em secunda, i després la ventana indiscreta. Ole. Sí. Doncs fins aquí, de moment, perquè encara podeu seguir responent, el fil està obert, a l'Spotify teniu la pregunta oberta també, ens podeu posar respostes als comentaris de l'e-box, del YouTube. Nosaltres ens agrada saber quines tries feu per veure, i sobretot les raons, perquè quan vam fer el programa vam trobar 5 raons diferents i és molt curiós veure les raons de la gent per triar les coses. Començarem ara amb el programa Ara sí que sí, i deixo el micro a la Isa i la Marta, que són les que ens faran les recomanacions. El primer film ens el va recomanar un oient, el Pau. La pel·li és Slither, que a IMDb té una nota de 6,5. Aquesta està dirigida pel gran James Gunn. És la seva primera pel·lícula. Ostres, llavors s'haurà de veure. Aquesta s'ha de veure. S'ha de veure. Té un repartiment molt, molt, molt notable. Té en Nathan Fillion, que és un tio que surt a Firefly, tot correcte. Surt l'Elizabeth Banks, Rita Repulsa als Power Rangers, tot bé. O sigui, jo hi faig un podcast per dir Rita Repulsa, no té una altra, ¿vale? I Jenna Fisher, que és la gran Pam a The Office, que segurament en aquell moment era la dona del James Gunn. No es pot dir res dolent d'aquesta pel·lícula. No. En una petita ciutat controlada per una plaga d'alienígens, que segons el Marc eren bitxos, el que es coneix en castellà com a guindilles. I és que és això, són com una espècie de cucs una mica així grans, vermells. I si abans parlàvem de Hitchcock, aquí també tenim una escena de banyera molt, molt, molt impressionant. De fet, és el millor de la pel·lícula, l'escena de banyera de Slither. Doncs això, aquests alienígenes transformen a la gent en tot tipus de monstres mutants. Només està de lloguer. Està a Prime, però està de lloguer. És una declaració d'amor a les pel·lis epidèmiques dels 70-80 i té moltes coses de Cronenberg i de Carpenter. L'única pega és el CGI, perquè els efectes artesanals aquí farien que la pel·lícula fos una pel·lícula de culte com moltes altres.
O sigui que Ja estaria. el CGI és el que la fa una pel·lícula de merda? A veure, no és que la faci una pel·lícula de merda, sinó és la pel·lícula en si, perquè són els alienígenes, perquè són els mutants, perquè és la transformació de Michael Rooker, tot això és el que la fa una pel·lícula de merda. Però jo crec que la gent que va acceptar el CGI de Birdemic de l'altra pel·lis de merda que vas fer, aquest li encantarà, no? Que, a veure, és que Birdemic no és ni CGI, és posar els ocells sobre els planos de la pel·lícula. Això és innovació. Sí. Parlàvem de Hitchcock i la innovació. Jo és que sóc molt fan del tio que va parir Birdemic. No, però aquesta s'ha de veure, qualsevol persona que li agradi una mica en Carpenter la disfrutarà totalment, té unes escenes molt xules a un graner, val la pena. És cutre, perquè és com un esperit cutre, però que val molt la pena. I en la Isa, ja que parlava d'una pel·li així com Nom Cooks, diguéssim, jo vaig estar fa poc, relativament poc, vaig veure una pel·li que entra totalment a la cosa aquesta de pel·lis de merda. Així com la seva és una pel·li d'esperit cutre però molt recomanable de veure, la meva no. No ens la recomanes? No. Bueno, us la recomano per riure de lo patètica que és en si tota ella. És una pel·li de l'any 2014, es diu Llac de sang, l'atac de les lamprees assassines. Va anar directament a televisió, a ningú li estranyarà per què. El guai que té aquesta pel·li, o el curiós, és el cast. Hi surt la gran Shannon Doherty. Ostres, Brenda! Sí, superconeguda de Beverly Hills 92.210, conegut com Sensación de Vivir, i Charm Embrujadas. Qui no ha vist alguna d'aquestes dues sèries almenys alguna vegada? Ningú. I també surt el mega crack Christopher Lloyd, el senyor de Back to the Future, Who Framed Roger Rabbit, The Addams Family, que dius, què fan aquests dos aquí? Pagar-se la jubilació. Sí, èpoques de penúries que hem passat tots a la vida. Doncs aquesta pel·li parteix de la premissa que és una població, és una mica com Tiburón, perquè és un poblet que viu al voltant d'un llac i pràcticament tota la seva economia està basada en els estiuejants que van allà i ho fan servir com una platja a l'estiu. Llavors, tenen ells controlats les lamprees, que són, ara us faré una petita incís de biologia, pels que no sapigueu què són les lamprees. Les lamprees són uns peixos, bueno, no són peixos, però diguem que sí, que no tenen mandíbules. Llavors, la seva boca és circular i com una ventosa i tenen tot de cercles de dents, de manera que s'enganxen a la persona i allà rasquen i xuclen sang i de més. N'hi ha de marines i de lacustres. En aquest cas, com que és un llac, són lacustres. La sort o desgràcia per la pel·li és que les dels llacs són molt més petites que les marines. Llavors, no tenim un pedazo de bicho d'1,5 metre com tindríem si fóssim marines, sinó que tenim uns animalons en forma de cucle fiscós d'uns 20-25 centímetres. És a dir, una cosa molt ridícula i sense cap mena d'interès. Jo puc dir dues coses? Sí. Tres? Tres. Una, jo pago internet perquè m'expliquin aquestes coses. M'encanta, gràcies, Marta, per l'apunt de biologia. Dos, ja podria estar algú fent una pel·li de l'empresa Assassines Marines. Ja esteu trigant. Sí. Que sí. I tres, no sabia que al mar hi havia lamprees, al llac ja m'ho esperava, ja. Pues més o menys ho accepto, però al mar no em mola, perquè segurament la lamprea és més gran que jo. Sí, fan un show, 1,20 metre, una cosa així, sí. Doncs entre els taurons i les lamprees jo no torno a la platja. Poden ser bastant gordes les lamprees marines. Sí.
És un poblet, doncs, a Lacustre, que tenen ja com conegut un problema amb l'Emprees, no? Com una població una mica massa gran de l'Emprees a la part del seu llarg. Llavors, tenen allà uns agents naturals, d'aquests policies de la natura, diguéssim, que es dediquen a fer un control de plagues d'aquests animalons. Què passa? Pues que aquests animalons ja s'han menjat a tot el que es podien menjar allà dins del llac i segueixen tenint gana. I a partir d'aquí, doncs, ja us podeu imaginar que es comencen a jalar a tot Cristo. Quin és el problema principal d'aquesta pel·li? Que les lamprees són un bitxo poc interessant, bueno, més que poc interessant, gens interessant, com per suportar l'atenció de tota una pel·li. I a part que les doten de com una mena d'intel·ligència, perquè els surten del llac i es dediquen a anar a saltets pels llocs. Hòstia! I fan com allò com a l'acecho, o sigui, aguaiten doncs, des de sota d'una taula o d'un sofà a la seva víctima potencial per esperar que estigui distreta per saltar cap a ella, saltar com si és una mena de cuc petit allà, saps? Clar, això és una putada perquè jo estava pensant, bueno, doncs, si surts de l'aigua ja t'has salvat, però clar, no t'has salvat. No, aquí és on està la gràcia / desgràcia d'aquesta pel·li. És que aquests animalons es dediquen a passejar a saltirons per tot el poble, entrant a les cases de la gent, sortint pels desaigües de les dutxes i de més, i aguaitant a les seves víctimes. Llavors, la pel·li és repetitiva, es passen tota la pel·li salvant a un membre o un altre de la mateixa família que es troben en situacions absurdes d'aquestes, i al final no us l'explicaré perquè és tan cutre que val la pena veure-ho. Troben una mena de solució que, vamos, patètica en comparació amb el que se suposa l'amenaça en si, no? Entenc que no les fan explotar. No, és... Bueno... Ai, merda, l'he cagat, no? No. Perdó. No, la gràcia en si és la manera que troben com d'agrupar-les per matar-les, diguéssim. Que no us ho explicaré perquè és fabulós. És una pel·li que té un 2,5 a Film Affinity. A IMDb, que sempre són una mica més generosos, té un 3,5. Wow. I el que us deia, és una pel·li curteta, no arriba als 90 minuts, i la teniu a Amazon Prime, sense pagar cap extra. Sisplau, veieu-la i rieu, perquè val la pena. Té un cartell enganyós, no? Sí, el cartell és molt enganyós perquè no té absolutament res a veure amb el que és la pel·lícula en si. O sigui, és un cartell, en teoria, com super de terror, una mena d'híbrid entre l'emprea i persona, però no res. O sigui, el màxim que veus de les lamprees durant la pel·li són aquesta mena de cucs llafiscosets que van saltant i saltironant per allà. Res més, vull dir, no té més. Jo crec que no la veuré, però... Té certa gràcia, la vaig aguantar sencera, vull dir que té certa gràcia. Doncs molt bé. Jo, la següent pel·lícula serà House of the Dead, del 2003, amb una nota a IMDb de 2,1. Vinga, de les que ens agraden. Anem! Torna a sortir a l'escenari l'Uwe Boll. Hombre, el de Postal. Sí, senyora. A l'anterior capítol feia menció a The Postal. Aquí la idea la treu d'una sèrie de videojocs amb cert èxit. I què tenim aquí? Uns joves que els hi donen uns flyers per anar a una festa a una misteriosa illa, la Illa de la Mort. A veure, un incís aquí. La Illa de la Mort. Hola, què tal? No hi aneu. Hola, anem a una festa a la Illa de la Mort, Isa? Hola, No. què tal? Perquè potser es confonen amb la Illa de l'Amor, que és una altra... Vale, que són mig idiotes. Són joves. O sigui, Bueno, són joves i van a la Illa de la Mort a una rave. Saps què vull dir-te? O sigui, què pot sortir malament? Res pot sortir malament. Doncs ells sí, ells van a la Illa de la Mort, només faltaria, ja que a aquesta illa s'explica una llegenda que és que hi ha un bruixot desterrat que va experimentar amb un elixir per burlar la mort. I llavors es descobreix que no s'ha mort i que, a més, s'alimenta dels que hi van a la festa. S'alimenta d'humans. Xan, xan, xan! I aquí ve el misteri. Però bueno, que sorpresa, no? La Illa de la Mort, m'acaso. Clar, és que aquí està. Quin és l'inconvenient de la pel·lícula?
que només està de lloguer. Oh. Té 1000 coses malament. Crits fora de lloc, zombis sense sentit, explosions com si fos una pel·li d'acció, lluites de mal dolent amb espases... És un despropòsit que tira de sang, tripes i tetes. No té més. És Vinga, bueno, cutre per cutre d'una manera estupendo. constant. La Isa parlava d'illes de la mort, Com filem, Ojo, Sí, està estupendo. Doncs jo us parlaré... bueno, no té res a veure. O sigui, És que és molt difícil enfilar-ho tot, no podem ser tan... Ho hem provat. ho he provat, però no. Jo us parlaré d'una pel·li mítica del 88, que és Killer Clowns from Outer Space, que és, bueno, el títol ho diu tot, són uns pallassos assassins alienígenes. Està dirigida per la Stephen Chiodo i el guió és d'ell i els seus altres 2 germans. Els Chiodo Brothers aquests són un trio de germans que molt conegut pel que són els efectes, el modelatge de miniatures i de criatures stop motion, animatrònics i coses d'aquestes, que eren molt típiques a l'època, no? I bé, aquesta pel·li, com us deia, són uns alienígenes que arriben a la Terra. Partim d'una parella que està al típic apartadero amb els cotxes allà refregant-se mútuament i es veu al cel una mena d'estrella fugaç que un senyor borratxo diu «Ostres, el Halley que ha chocado con la Tierra, vamos a verlo». Hombre, bona cosa. Sí, estupendo. I, bueno, va el senyor aquest a veure-ho, el senyor es troba una carpa de circ, directament, enmig del bosc, el senyor amb el seu gos i zasca, apareixen uns pallassos que se'l carreguen. Llavors la parella aquella també, que estava per allà fent les seves coses, també van a buscar l'estel aquest que ha caigut a la Terra, que dius, també és el que faríem tots, deixaríem de refregar-nos amb la nostra parella per anar a buscar un meteorit o alguna cosa. I també es troben a la carpa aquesta. A partir d'aquí entren un sense sentit bastant absurd, de la policia, un policia jove que és l'ex de la noia, comencen a aparèixer pallassos assassins per tot el poble. La gràcia d'aquesta pel·li, a part de lo dolenta i sense sentit que és, són les armes dels pallassos assassins, perquè a mi el que trobo més meravellós de tot és que llancen crispetes a les persones i llavors, clar, se t'enganxen a tu i tu mentre fuges vas deixant un rastre de crispetes. Llavors ells fan un gos fet amb globus, com els pallassos que fan animalons amb globus, i el posen a terra i aquell globo gos pren vida i es dedica a rastrejar les crispetes que t'han caigut a tu i així et troben. Això em sembla fabulós. Hosti, drogueta bona, Es fotien els... Sí, els germans Chiodo jo crec que fumaven bastant. I, bueno, això, i les crispetes també hi ha moments que les veus caminant, no com les lamprees, però quasi, així com unes oruguetes, i per mi només per aquests moments tan absurds val molt, molt la pena. És farragosa, perquè va envellit malament. Jo suposo que en el seu moment aquesta pel·li era un pel·lículot. Avui en dia es fa pesada. I això que amb prou feines arriba als 90 minuts. Si voleu veure-la, la teniu a Amazon Prime. Film Affinity li posa un 5/2, jo no seria tan generosa, ni molt menys. I com dèiem abans d'IMDb, que són molt més benèvols, li posa fins un 6/2, que jo suposo que són notes dels 80, no actualitzades. És una pel·li que té bastant de culte, no? Aquí us discutiran aquesta, si és de merda o no, perquè jo crec que té una mena de seguiment. Sí, és una pel·li que hi ha molta gent que la té com una gran pel·li. Bueno, clar, posada en context i de més, té la seva gràcia, però vista avui en dia és molt fatal. Una curiositat és,
així com els actors abans parlàvem d'en Christopher Lloyd i de més, aquí l'únic que jo vaig així reconèixer és en John Allen Nelson, que és un paio que va sortir molt a la sèrie aquella de 24, CSI, Crazy Ex-Girlfriend i poca cosa més. No sé si vosaltres heu vist sèries d'aquestes. Doncs... Home, Crazy Ex-Girlfriend, sí, és una de les meves sèries. Doncs mira, el senyor aquest és el qui fa de Dave, el policia jove. Estic buscant... Ah, vale. I ja us dic, endavant i veieu cinema d'aquest, que per almenys rius un rato, si no t'adorms. Bueno, doncs ara vaig jo. I ara la que porto, aquesta és canela. Aquesta s'ha de tenir molt, molt, molt en compte. Troll 2. Partim de que el títol original era Goblin. Val? O sigui, el van canviar perquè passés com una seqüela d'una pel·lícula del 86, que és Troll. Uau. O sigui, Troll, no en tenim cap. El que tenim són Goblins. Troll era el Això director de la pel·li, no? Era una mica Troll. Exacte. Trolejada de la director. Exacte, ja partim d'aquesta base. És una pel·lícula italoamericana del 90 que té una nota IMDb de 2/9. Bien, per sota de 3, estupendo. Per sota del 3 tot és bé. Una família se'n va de vacances a un poble anomenat Nilbog. Algú li sona aquest poble? Nilbog? No? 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 I si jo us dic que és Goblin al revés? Oh! Que gran! La meravella! No pot ser. Te'n vas de vacances a Nilbog. Tornem a estar com amb la illa de la mort. No Hola, vagis què de tal? vacances a Nilbog. Hola, què tal? O sigui, no. Doncs bé, aquí descobrim que tots els veïns són, sorpresa una altra vegada, goblins disfressats de persones humanes que es volen menjar, en aquest cas, a la família que està de vacances. Què té això de cutre? Que la història torna a ser un sense sentit, amb escenes completament incoherents. Les disfresses dels goblins són dignes de veure, perquè són cutres, a més no poder. O sigui, hem vist coses a rues de disfresses molt millors, fetes pels crios amb bosses d'escombraries, o sigui, no en tingueu cap dubte. Inclou fantasmes, que això ja ho veiem al tràiler, i bruixes. Els diàlegs són horribles i la sobreactuació és constant, no lo següent. O sigui que tenim goblins disfressats de persones, bruixes i fantasmes. Sí. Tot bé. En una pel·lícula que es diu Trolls 2, que vol dir que el títol li van canviar a l'últim moment, quan ja estava la pel·li feta. Exacte. Ai, que potser no en venem prou entrades com a goblins, no? Exacte. Perdoneu, se m'està acudint una cosa, perdoneu el break aquí, però clar, aquest Troll 2 és un mockbuster. Sí, clar. Podríem fer un programa sobre mockbusters. Ostres, doncs l'haurem de fer. Sí. M'aguantes el cubat, Marc? Challenge accepted. Fem tu i jo un programa de mockbusters? Quan vulguis. Perfecte. Perdona, Seguim. Doncs continuem amb Troll 2, després d'aquest break. És digne de no prendre res de forma seriosa. Res. Sí que són 95 minuts i passa com amb la pel·lícula interior, no? Que tot, com vas d'una escena a una altra i tot és cada vegada més incoherent i que no saps què t'estan explicant, doncs passa molt bé. S'ha de veure. Aquesta s'ha de veure. I aquesta també només la tenim de lloguer. Oh. La Isa toca virolla, Sí. Pobra Isa, o sigui, no sabeu? Clar, això és un sacrifici molt gran. Clar. Com quan jo vaig estar veient les seqüeles de Tiburón. La Isa paga per fer aquest podcast. Que també estaven de... Hosti, sí, les seqüeles de Tiburón, a part de turra emocional, era turra econòmica. És que jo vaig ser més llesta, jo vaig pensar... Perdoneu-me, us convido una cervesa el proper cop que ens veiem. Què anava a dir? Aquests lloguers són lloguers a preu pel·lis de merda? És a dir, aquest típic lloguer a 2 euros i 3 euros? Sí, és el lloguer de 3,99 a Prime, sí. Vale, és aquest que dius, vale, me la poso, que no sé què fotre. Sí. Un apunt, les pel·lis que estàs dient tu avui no ho sé, però hi ha moltes vegades
que les pel·lis que trobem en lloguer a Amazon o a Apple, per exemple, també les trobem a Rakuten i €1 o així més barates. No és per fer de més o de menys d'una plataforma o d'una altra, però si sou aficionats a veure pel·lícules de merda d'aquestes que acabem pagant un extra, home, doncs si et surt €1 menys per cada pel·li de merda, doncs s'agraeix perquè tens una pel·li de merda més per Clar, veure. cada 2 o 3 pel·lis de merda pots veure una quarta pel·li de merda. Exacte, tens un extra. I fer la prova de mirar si és a YouTube. També. Perquè hi ha moltes que són a YouTube direct. A veure, la qualitat no serà la millor, però vaja, tampoc demano una qualitat cinema a una pel·li amb l'emprès que Per veure saps. actors disfressats de Goblin, que alhora estan disfressats de persones, la qualitat d'imatge potser com més baixa, menys de sobte. Millor, si és borroset, guanya i tot, jo crec. Guanya, oi que sí? Doncs bé, després de Troll 2 portem una que és molt similar, que és Goalies. Goalies té una nota IMDb de 4,2 i aquesta la tenim o a Filmin o de lloguer. Val, Goalies. Què passa aquí? Doncs aquí passa que un noi hereta una casa del seu oncle, un famós satanista. És que totes van així, no hi puc fer més. De veritat que no hi puc fer més. Hem tingut una illa de la mort, hem tingut un poble invent i ara tenim doncs, un satanista. Què fem amb el satanista? Doncs que per inaugurar la casa fem una festa inspirada en rituals satànics i s'equivoca conjurant els famosos goblins anomenats Goalies. Aquests volen obrir les portes de l'infern i portar el dimoni a la terra. Bueno, està considerada una còpia cutre de Gremlins. Jo no sé on veuen la còpia perquè, sincerament, a Gremlins no n'hi ha satanistes, no n'hi ha cases encantades. Bueno, i també va donar per saga. I resumeix perfectament l'esperit de l'Exploitation. Una pel·li dolenta, però amb molt de carisma. I una pregunta, quan fan la festa de benvinguda a la casa amb una festa amb temàtica satanista, ells ja sabien que la casa havia sigut d'un satanista de veritat. O sigui, que ho fan sabent-ho ja. Sí, clar, home. Tu no vas a un lloc si no saps què passa. Clar, l'oncle era satanista, un famós satanista més. O sigui, sí, ho sabien, ho tenien clar. El problema és que s'equivoca amb el conjur. Ara un mal dijous el té qualsevol. Home, no és el mateix equivocant-te escrivint a màquina que amb un conjur satanista, eh? Aquí no li ha passat. Sí, últimament no massa, però sí, quan passa és un problema, sí. A veure, no és cert que aquesta pel·lícula no genera por, ni angúnia, però acapara interès. És d'aquelles coses que no pots deixar de veure. Per què? No ho sabem, però no la pots deixar de veure. Sí que és cert que pel meu gust n'hi ha pocs Goalies. Aquí a mi m'hagués agradat més bitxos cabronets fent coses. Que n'hi ha més aviat bruixeria. Però aquesta sí que val la pena veure-la. És prou divertida. Aquesta l'apuntem. Molt bé, doncs aquesta ens l'apuntem. On has dit que es podia veure? A Filmin? Aquesta a Filmin. Doncs, vinga, ja tenim pel·li per aquesta tarda. Doncs mira, jo us portaré una última pel·li per part meva. És una pel·li bastant recent, canadenca, de l'any 2020. Es diu Slacks, entre parèntesis, jo diria els texans assassins. Meravella, uns texans assassins. Sí. La premissa d'aquesta pel·li és que una empresa autoanomenada eco-friendly, eco tot el que vulgueu, inclusiva, de cultiu orgànic, etc., com no pot ser d'una altra manera, té uns camps, uns cultius experimentals a la Índia de cotó, en el que juguen amb la enginyeria genètica i es dediquen a... Aquest pro. Llavors, d'aquí ens surten uns texans que són one shape for all, és a dir, que s'adapten a la teva fórmula de manera termoactiva i no sé quines mandangues, però que els hi posen el nom comercial de Super Shapers, que queda amb SS. Llavors, els texans
porten la marca SS al Hòstia cul. puta, tu. Déu-n'hi-do. No és gens ràpid, això. Gens. Em sembla fabulosíssim. I res, en fi, que l'empresa aquesta que tant es vanaglòria de la seva ètica i de més, quan volen posar al mercat aquests texans, els texans es rebel·len i es dediquen a carregar-se a tota la gent que treballa a la botiga. I és molt divertida, o sigui, totes les que he portat jo avui, per mi és la menys pel·li de merda. De fet, no diria que és una pel·li de merda, si no fos pels moments en què estan els texans després de cometre un assassinat i es dediquen a xuclar o llepar els vessalets de sang que queden pel passadís. Uau. És una cosa meravellosa de Llavors, veure. són texans nazis? Són texans Però normals. porten les SS... No, són texans... O què? Això és un guinyo raro, perquè són texans que reivindiquen l'abús que es fa dels recol·lectors de cotó a la Índia. Jo he de reconèixer que el primer cop quan vas dir que hi havia una pel·li d'uns texans assassins, jo pensava que era una gent de Texas, saps? Vull dir, eren uns texans assassins com una de Texas. Però clar, és molt més rebuscat encara. Són uns texans, uns pantalons. No, són uns pantalons, uns vaqueros, uns jeans, que primer s'arrosseguen, però quan ja han matat a diverses persones i ja estan com ben alimentats, llavors ja comencen a caminar amb els dos camals. I no us explicaré més perquè té moments de morts dignes d'admirar i també entraria dins de pel·li de confinament, que n'havíem parlat en el seu moment en el podcast de The Think, perquè la botiga aquesta fa un lockdown a la nit per fer canvi de col·lecció i és quan passen totes les coses aquestes, de manera que la gent no pot sortir d'allà i estan atrapats entre parets i uns texans assassins. Jo pensava que era que quan te'ls posaves, o sigui, que la gent se'ls comprava, se n'anava a casa i quan se'ls posava començaven a apretar fins que et mataven. Jo m'havia fet aquesta pel·li dintre meu, m'has deixat flipant. Sí, et faré un spoiler i és que la primera mort de la pel·li passa d'aquesta manera. Podria ser guionista de pel·lis de merda, eh? I a partir d'aquí hi ha morts de totes les maneres imaginables. Clar, uns texans són, vull dir, bueno, les possibilitats són infinites. Us la recomano fortament. Aquesta la teniu a Filmin. I Film Affinity, que són bastant cabronets a l'hora de posar notes, li posa un 5, que, escolta, Déu-n'hi-do. O sigui que jo m'ho vaig passar molt bé. Endavant tots cap a veure-la. Doncs bé, jo l'última que porto és Leprechaun, una pel·lícula del 93 amb un 4,8 a IMDb. També va donar per saga, i la quarta, aquí abans hauríeu de fer un incís. El Leprechaun, recordem que és un follet irlandès amb la seva olla i les seves monedes. Doncs bé, la quarta d'aquesta saga és Leprechaun a l'espai. Ja m'explicareu què fa aquest follet a l'espai. Vale, doncs a partir d'aquí tot correcte. Tornem a la primera, que és la que estem veient avui. Aquí el follet cabronet és el gran Warwick Davis. Hosti, hombre. I la Final Girl és una pre-friends, la Jennifer Aniston. Hola! Que no sé per quina estranya raó renega de la pel·lícula. No ho puc arribar a entendre. No. No m'entra al cap. Perquè És que és bastant problemàtic, tot plegat, tot junt és bastant problemàtic. Que, aviam, però pel·lícules, la Jennifer Aniston tampoc seria una actoraza per renegar d'això, que és una meravella. A veure, Criminales en el mar. Val, però també té Leprechaun, saps què vull dir-te? O sigui, no és una mala pel·lícula com per renegar. No és tan dolenta. Jo recordo haver-la vist i, bueno, a veure, clar, comparada amb altres coses no és tan dolenta, però sí, és dolentota. A veure, s'havien de pagar factures, era el seu primer paper, un mal dia el té tothom, coses. I de quin any deies que era? Aquesta del 93. Del 93. Clar, és que són Doncs, 30 anys, eh? Sí. Déu-n'hi-do. Sí, vaig a mirar, perquè és que no... Jo sóc molt obedient, no he mirat res del que m'heu dit per després poder fer jo
els meus visionats de merda sense saber coses, però necessito veure aquest Leprechaun com és. Has entrat allà a veure això de... És que no Sí. volia veure que veiéssiu la Jennifer Aniston, és que clar, Home. és que... Si Per no és això- per la per això- pel·lícula en si la pel·lícula explico 2 merdes més, saps què vull dir-te? La gràcia de la pel·li ja està. Però és que la gràcia d'aquestes pel·lis és que et trobes actors o actrius coneguts Clar, quan eren joves i començaven. clar. I ho veus ara i fa molta gràcia, encara que la pel·li sigui un trunyo com una catedral, fa molta Clar. gràcia veure que els jovenets allà... En un dels cartells surt ella com, o una de les fotos, ella com amb les mans així posada a la cara cridant que és terrible. O sigui, Aquesta és molt mítica, aquesta... Amb la pose de Solo en casa. sí, però horrorós. O sigui, en plan... O sigui, no es pot ser més cutre que això. Doncs de què va aquesta pel·lícula? El famós Leprechaun desperta després d'un temps dormint i es transforma en un follet vengatiu perquè es pensa que la família de la casa on s'ha despertat es pensa que li ha robat l'olla de les monedes. En principi havia de ser una pel·lícula de por, de veritat i de fer... Però es veu que el Warwick va decidir que no li agradava la idea i treu tota la seva vena còmica i aquí val la pena mirar això, mirar assassinats i mirar les maneres ridícules com va la gent palmant, no té més. I aquesta també només està de lloguer. Home, avui ens hem de gastar els dineros, eh? Sí. Els que ens hem de gastar els calarons. Home, en el programa anterior era més difícil trobar-les. Aquestes almenys en alguna plataforma o alguna altra sempre es poden trobar. És que sap greu, aquestes pel·lis així, que n'hi ha que per més pel·lis de merda que siguin, està guai veure-les, que es troben poc. Moltes són molt difícils de trobar. El que deia la Bri abans, que sí, que a vegades YouTube ens dona alguna alegria en aquest sentit, amb qualitats una mica dubtoses, amb àudios en latino, coses d'aquestes, però moltes vegades sort en tenim de YouTube. I són pel·lis que per desconnectar i oblidar-te de les coses també van bé, que no cal sempre pel·lícules supersèries o pel·lícules... I aquestes a mi em distreuen. Jo per això m'agraden, perquè distreuen. No té més. Doncs fins aquí les pel·lis de merda, Isa. Quedem un altre dia i en busquem algunes més? Home, d'aquestes sempre n'hi ha, això no n'hi haurà problema. Hi haurà tercera part segur. A mi m'agradaria també que la gent que ens escolta, si té alguna pel·li de merda preferida, aquell plaer culpable que deies tu, que ens el diguin, que ens la mencionin, que la buscarem. Si més no, la buscarem i si d'allò, potser ens la mirem i tot. Doncs perfecte. Quedem així, doncs. Molt bé, Anem doncs a sopar? gràcies. Anem a Anem a sopar. sopar. Hola? Ai, ja ha marxat? Ostres, com no em donaven pas, he marxat un moment a buscar berenar i quan he tornat, bueno, no sé, aquí no hi ha ningú. Que segur que no m'han fet amb maldat, eh? A mi no m'agrada parlar malament de la gent, ja ho sabeu. Però sí que és veritat que són molt més grans del que sembla. Fan això de dormir a una càmera hiperbàrica... No penso dir noms, eh? Però hi ha gent d'aquest podcast que dorm a càmera hiperbàrica, es fa el de l'àcid hialurònic i tot això, i aparenten menys edat de la que tenen. Ja us dic, no m'agrada parlar malament de la gent. I no sé... diré la meva sobre les pel·lis de merda. M'han agafat moltes ganes de veure Slither, la que surt Nathan Fillion. Ja trigàvem a treure el nom de Nathan Fillion en aquest programa i ja trigàvem en què es pronunciés a Firefly, aquest programa, i ja està bé. I de les dues que han recomanat, jo també les recomano. Una és Killer Clowns from the Outer Space. Killer Clowns va amb 2Ks. Killer Clowns, 2Ks, com dient, som gamberros. La pel·li està molt bé, val molt més la pena del que us han explicat. L'estètica és molt de Batman de l'any 60, hi ha enginys molt bojos, és molt psicodèlica, jo m'ho vaig passar molt bé. I la dels texans, aquesta dels texans que mengen gent, també està molt guai, té així com una pàtina una mica d'anti-eco-friendly i tal, que mola bastant, i així de postureo. I bueno, l'única llàstima que té aquesta pel·li sobre els texans és que, bueno, desgraciadament és francesa, però bueno, no tot pot ser bo a la vida. L'únic que m'estranya és que el pel·lis de merda encara no hagi sortit res d'Àlex de la Iglesia, perquè per pel·lis de merda, vull dir, aniria arreglat. En fi, bueno, res, no us entretinc més. Me'n vaig a berenar.